Avui, a l'Institut Vilamajor, ens hi acompanya el periodista Josep Caballol. Actualment és el president de SICOM, Solidaritat i Comunicació, una associació sense ànim de lucre dedicada a fomentar el periodisme responsable, crític i independent. La llarga trajectòria de Caballol a mitjans de la comunicació la bala ha treballat a Ràdio 4 durant més de 30 anys, on va ser-ne el cap de programes i el cap d'informatius. Més endavant va ser el subdirector de Ràdio Nacional Espanya a Catalunya i el 1995 va ajudar a fundar Com Ràdio, assumint el càrrec de cap d'informatius. Molt bon dia, Josep. Bon dia. Quan eres més jove, pensaves ser periodista? Doncs inicialment no. Jo descobreixo la meva vocació després de passar per la Facultat de Ciències, on tenia intenció de fer o físiques o biològiques. Tenia un dubte absolutament absurd, perquè no tenien res a veure. I estant allà i vinculant-me a la política, estem parlant dels anys encara del franquisme, doncs descobreixo que la meva vocació és informar i que vull ser periodista. Mhm. I quin va ser el teu primer contacte amb la ràdio i com va ser? A Ràdio Joventut, com molta gent. Amb uns cursets que van organitzar, m'hi vaig presentar i allà vaig fer les primeres passes com a radiofonista. I el meu primer programa va ser un programa musical que es deia Cronopios del Jazz en homenatge a Cortázar. I aquest va ser molt estressant, ja que era el teu primer? No, en aquella època, de fet, el que fèiem nosaltres era guionar-lo. Hi havia un altre company que era qui el presentava. Per tant, l'estrès que suposa posar-te davant del micròfon, en aquells moments no el tenia. Vale. Quin ha sigut un dels millors moments de tota la teva carrera com a periodista? Un dels millors moments? Això sí que és complicat, eh? Vista amb la distància, la caiguda del mur de Berlín. Però no tant pels fets concrets de la caiguda del mur, que també, sinó perquè aquell dia vam fer una cosa que ara se'n parla molt i en aquella època no estava massa ben vist, que és fer periodisme ciutadà. Estàvem a Ràdio 4, no teníem, hi havia un corresponsal de Ràdio Nacional a Berlín, evidentment era reclamat per totes les emissores del grup de Ràdio Nacional i no teníem capacitat per poder que algú ens expliqués què estava passant. I vàrem decidir, doncs, com que sabíem els carrers pels quals hi havia el mur i a més teníem un company a la ràdio que era tècnic, era el Jaume Bernet, que la seva companya era a Alemanya i havia viscut a Berlín, amb això vam iniciar una recerca de persones que vivien en llocs on es veia el mur i vam fer tot un seguit de preguntes a la gent explicant-nos, digueu-nos què esteu veient, què sentiu, quines són les vostres emocions. I aquella vegada jo crec que va ser una de les primeres, per part meva segur, però per part dels mitjans de comunicació que van fer allò que ara en diem periodisme ciutadà, que a mi m'agrada més dir informació ciutadana. Val. Què has estudiat per ser periodista? Ui, poca cosa. Poca cosa perquè si haig de ser sincer i davant amb vosaltres ho seré, doncs em vaig dedicar bàsicament a treure'm la carrera. És a dir, en aquella època, cosa que no us recomano, eh? Però jo vaig fer-ho així, si no puc mentir, i per tant em vaig dedicar a provar totes les assignatures. De fet, perquè jo estava treballant ja professionalment a la ràdio, és a dir, que jo ja en aquells moments ja estava a la ràdio, ja treballava professionalment, i per tant el que vaig fer va ser treure'm la carrera de sobre. De totes maneres, hi ha algunes coses que em van interessar molt, com són la comunicació de masses, les més específiques del periodisme, i també una part sobre la història, que em sembla molt important per tenir context. El que us recomano és que estudieu, però si em pregunteu si jo vaig estudiar molt per fer la carrera de periodisme, vaig estudiar allò més just. I aquesta carrera ha sigut molt difícil? No. En aquells moments la carrera era llarga, eren 5 anys i per tant hi havia moltes assignatures i eren en temps molt convulsos perquè vam viure fins i tot una vaga general amb un aprovat general, eren altres temps, començo el 73, per tant estem parlant encara amb el dictador viu, per tant era molt diferent,
jo venia de ciències, per tant hi havia assignatures molt més dures que havia hagut de passar i aprovar, per tant no em va resultar especialment dura, però sí que va ser llarga i que moltes vegades al del curs de la meva vida he lamentat no aprofundir més en algunes de les matèries que es donaven en aquella època i que m'hagués ajudat a ser millor professional. Per tant, he procurat arreglar-ho, però vaig cometre un error al començament. Quan et van fitxar per primera vegada en una ràdio, com es va sentir la teva família? Com es va sentir la meva família? És una bona pregunta, perquè en aquells moments estava en una crisi familiar enorme i em va anar molt bé perquè me'n vaig anar a viure a Reus. Suposo que en aquell moment la meva companya va sentir una... es va quedar més tranquil·la, perquè teníem una crisi i jo me'n vaig anar, no? Després vam arreglar-ho i vam tornar a viure junts, però en aquell moment suposo que per part de la meva família més directa, que era la meva dona, doncs amb una certa tranquil·litat, no? Un temps de pausa professional, per tant, sense haver de fer cap cosa estranya. Els meus pares, doncs, allò, molt orgullosos, no? Això, per suposat, no? Vaig anar a treballar a Reus, com a cap d'informatius i únic redactor. O sigui, una cosa absolutament absurda. Vale. En quina edat, més o menys, vas descobrir el món de la ràdio? El món de la ràdio el hauria de descobrir... Espera't, que faré memòria. Jo calculo que seria l'any 69. 17 anys. I què tenies pensat a fer abans de saber que volies ser periodista? Jo he dit abans, no?, que a mi m'atreien les carreres de ciències. Tota la meva vida he tingut una vocació d'astrofísic o de físic frustrat, però també haig de dir que l'esforç que suposava aquella carrera no anava amb la meva necessitat pràctica de la vida, necessito fer coses molt ràpid, no? I per tant, doncs, sempre he sigut això. M'agrada la física, m'agrada l'astronomia com a aficionat, però crec que mai hagués aconseguit ser un bon professional. I aquest canvi tan dràstic de voler fer números a... És una bona pregunta, no? És una molt bona pregunta. De fet, hi ha molta vinculació, perquè el que m'agradava com a físic era explicar coses que desconeixia, perquè si examinem l'univers, el que fem, el que s'està fent és intentar investigar, descobrir i explicar coses que no sabem, i en el periodisme tota la meva vida he intentat descobrir, investigar i explicar coses que no sé. En aquest sentit filosòfic no hi ha tanta diferència. I et vas arrepentir d'algú durant la teva carrera periodística? I tant, de moltes coses. No vols saber? Alguna? Sí, la més important. Sí. Ui, això de la més important és molt complicat, perquè ara així és de sobte fer memòria. Però tota la meva vida he procurat denunciar les injustícies, entre altres coses perquè sempre m'han fet molt mal. I probablement en algun moment havia sigut més atrevit i plantar cara davant de determinades opressions. He plantat cara molt a la meva vida i m'han fet més d'un expedient. Però potser hi ha hagut algun cop que encara havia estat més contundent. Jo crec que la defensa de les teves conviccions són molt importants i s'han de fer amb educadament, molt bones paraules, però amb molta convicció i enteresa, no? I potser en algun moment de la meva vida havia plantat més cara. I potser alguna altra vegada m'ha anat massa per la... m'he radicalitzat massa amb alguna cosa, no? Però sí, hi ha moltes coses que te'n penedeixes a la vida, però està molt bé. I això de plantar cara... Si no series perfecte, això és molt avorrit. Això de plantar cara no t'ha afectat a la teva vida personal? Perquè, clar, hi ha gent que no li agrada. Ja. Sí. I és evident, hi ha molta gent, hi ha molts companys i companyes que diuen si no haguessis plantat tanta cara, a la millor haguessis arribat més amunt en l'escalafó professional. Però jo crec que a la meva vida he arribat a algun, com dèieu, en el currículum, a algun càrrec d'importància, però no era no ha estat mai el meu objectiu fonamental. El meu objectiu fonamental és fer periodisme, per tant, el que m'agrada és enfrontar-me a totes les forces que intenten impedir que una cosa que estàs descobrint no surti. O sigui, el periodisme és explicar allò que la gent no vol que els poders no volen que se sàpiga, i això és el que et dona satisfacció. Una altra cosa és ser, bueno, pot ser un administrador, un buròcrata, un càrrec directiu, que ho he estat, eh? Però el que omple de satisfacció és fer la teva feina, que és fer de periodista. Hola, bon dia. Som la Marina, el Lucas, la Sara i jo. Bon dia. Molt de gust. I, pues, amb el teu permís, i tant. Si et sembla bé, et farem unes preguntes més personals i sobre experiències més actuals del periodisme. Molt bé. Vale?
La primera. Quina va ser la notícia o l'activitat que et va fer conegut en aquest món? Cap. No, no hi ha cap notícia en especial que, per la qual doncs, jo hagi pogut ser conegut. Al contrari, però és probablement les notícies més importants o la informació més important que en el decurs de la meva vida he donat, ningú em va fer cas. I és ja de forma recent, als anys 2006-2007, quan en un programa de Ràdio 4, que es deia L'Agenda, acompanyat de persones molt importants, com era el Mariano Marzo, com era el Santiago Niño Becerra, que des d'alguns el deveu conèixer, o el Dani Gómez, anunciàvem la crisi del 2008 i fèiem a partir del 2006. I vam estar 2 anys, pràcticament, explicant quina crisi venia, com seria, etc etc. I la gent no ens va fer ni cas, perquè la gent té el mal costum de viure les coses més immediates. I, per tant, aquella informació que era important i rellevant i que permetria preparar-te per fer front a una cosa tan important com la crisi de 2008, ni cas. Per tant, haig de dir que, conegut per una informació, no. Que jo sàpiga. En aquella època vaig haver molts amics, això sí que és veritat, en aquell programa. Gent, professors, inclús, d'instituts, etc, que, com fèiem programes especialitzats en medi ambient, en energia i tal, que ho escoltaven perquè no era habitual a la ràdio. Però per ser conegut, dir-ho així, no. Suposo que et van ajudar després a desenvolupar-te com a radiofònic. Aquella informació? No, aquest programa. Aquest programa és recent, és del 2006. Vull dir, aquell programa que em va aprendre és que a ser molt humil. Perquè per molta bona informació que donguis, per molt que donguis una exclusiva, no tens cap garantia ni que et facin cas ni que et posin als altars. Tot el contrari. Probablement hi haurà més d'un que tindrà ganes de donar-te un cop intel·lectual o professional, si pot, perquè molestes. Bueno, la segona pregunta és que quines diferències veus entre el periodisme de fa uns anys o de l'època que vas començar tu i a l'actual? Si creus que ha millorat, ha empitjorat o s'ha quedat bastant igual? Ha empitjorat. Ha empitjorat, però no pels professionals, que són tan bons o millors que els que poguéssim ser en aquella època dels anys 70 i que veníem del franquisme. En aquella època hi havia una cosa que és molt important i que ha suposat molt per mi i per molts altres companys i companyes, i és que aprendre a llegir entre línies. En aquella època, com que segons què no ho podies dir, havies d'aprendre a dir les coses sense que sabés exactament què estaves dient, però que la gent et pogués entendre, no? I això sempre ha anat molt bé per burlar determinades censures. I això, clar, en els temps moderns, això no s'ha produït perquè els temps han canviat. De totes maneres, insisteixo, el periodisme ha empitjorat per diverses raons. Una, perquè el periodisme en aquell temps no estava tan controlat pels poders econòmics. En segon lloc, perquè els periodistes ens deixaven temps per treballar, i ara un periodista li donen 3 notícies o 4 al dia, li paguen molt malament i no li deixen ni que tingui temps per pensar. Per tant, no té temps per exercir una cosa bàsica en el món del periodisme, que és el debat democràtic i sobretot el pensament crític. És a dir, posar en dubte les coses, per molt evidents que semblin, i això actualment no els deixen. I reivindico aquí aquest dret de les companyes i companys a exercir bé la seva professió, que no els estan deixant, perquè en realitat no volen que es faci periodisme actualment els poders que governen, els poders econòmics, que governen, parlo de la privada, i la pública d'aquella manera, no? Per què? Perquè el que volen és que es reprodueixi allò que els poders manifesten, és a dir, tots els mitjans de comunicació, i que els periodistes siguin papagaios. I això no és un periodista. Un periodista és una persona que escolta, que posa aquella informació en dubte, que la comprova, que li busca la informació col·lateral, el pensament lateral, i que emet una informació allò treballada. I actualment no tens temps, perquè si et demanen 4 informacions al dia és impossible. I és un escàndol. És un escàndol. Estan fent molt mal. En els periodistes i a la ciutadania. Molt comprensible. Pues et passo amb un dels meus companys que seguirà amb les preguntes. Endavant. Bon dia. Bueno, ara jo et faré unes quantes preguntes sobre el programa de SICOM, que ens hem enterat que ets el president. Uh-huh. I bueno, com va sorgir aquesta idea i en què consisteix el programa en si de SICOM? A SICOM és una organització que es dedicava a la cooperació internacional i a la solidaritat, no? I de fet hi havia uns companys que la van fundar, sembla que és de l'any 95. I a mi em van demanar que m'incorporés l'any 2008.
El que va passar és que en aquella època, doncs, la crisi ja estava aquí, era tan potent aquí, que no ens podíem dedicar només a fer cooperació i solidaritat a nivell internacional, sinó que el país, a l'entrar en crisi, mereixia també atenció. I aleshores el que vam dedicar-nos és el que posa en la nostra web, no?, a intentar explicar totes aquelles coses que els poders intenten tapar, és a dir, a fer aquesta mena de periodisme. I vam començar, doncs, a fer un documental sobre la plataforma d'afectats per la hipoteca, quan en aquella època, doncs, no estava ni ben vista, i més aviat era atacada i no se la coneixia prou, però a partir d'aquí, doncs, coses relacionades amb la salut, relacionades amb l'habitatge, i ens hem dedicat a això, a intentar explicar, doncs, això, allò que els poders tapen de forma consistent. Això és el, o sigui, com té un programa de ràdio, escrivim, amb els companys i companyes escrivim, ara escrivim moltíssim sobre canvi climàtic, i ens dediquem a aquests temes més sensibles, eh? Ens dediquem a això, bàsicament. Doncs moltes gràcies. I tu vas entrar al programa de SICOM amb un objectiu o vas entrar per entrar...? No, no, a mi em van convidar i el primer que vaig fer és intentar descobrir què hi havia allà, no? I era una organització francament molt rica, que tenia molt bons companys i companyes, que estaven fent coses, ja tenien un programa de ràdio a l'Hospitalet, i que feien programes dedicats a cooperació. El que passa que al canviar els temps, tots plegats vam decidir, doncs, canviar els objectius fonamentals de l'organització, no? Però no, quan vaig entrar, no tenia una idea preconcebuda de què volia fer, més enllà de la defensa dels drets humans i de fer periodisme crític, no? Merci. I, bueno, la següent pregunta és que actualment quin tipus de notícia o estàs tractant o què estàs fent ara actualment? Mira, nosaltres en aquests moments, com a grup, estem treballant, com et deia, molt sobre el tema del canvi climàtic, sobre l'emergència climàtica, no estrictament el canvi climàtic, sobre l'emergència climàtica i les seves causes. I en grup escrivim a diversos mitjans de comunicació al voltant d'aquest tema. I en paral·lel, aquí porto la placa, estem treballant molt el tema del dret a la mobilitat. O sigui, el dret a la gent a migrar dels seus països d'origen i anar allà on vulguin, perquè això és un dret. I a més, Nacions Unides, el passat mes de desembre de 2018, va treure una llei en la qual, doncs, reconeixia aquest dret de les persones a migrar, que fins ara no estava reconegut. Hi havia el dret dels refugiats, però no el dret dels migrants econòmics i tal. I ho feia precisament perquè hi haurà molts migrants climàtics com a conseqüència del deteriorament de les condicions de vida de determinats països, no? I, per tant, nosaltres defensem aquest dret, i fa poc vam fer un documental que es deia La meva pell, en el qual 8 dones expliquen el seu procés d'apoderament, amb la seva voluntat de marxar del seu país, les raons pels quals ho fa i com lluiten aquí, doncs, per ser persones de ple dret, eh? I ara farem una cosa, estem preparant una cosa que ens sembla molt, molt important, que és què està passant amb els fills d'emigrants que han nascut a Catalunya, que són catalans, que parlen català i que molt ens temem que les seves drets i la seva condició no és exactament igual que d'altres persones que han nascut aquí. I això és el que tractarà el nostre proper documental. És un tema molt, molt interessant, la veritat. I, bueno, ara et faré l'última pregunta, que no té gaire a veure amb això de SICOM ni res, però que crec que també és bastant interessant. Bueno, nosaltres sabem que has fet diverses funcions, com per exemple jefe d'esports, no? Sí. O director d'informatius, també. I, bueno, en quin de tots els espais has estat? O sigui, quin t'has sentit més còmode i per què? Mira, a mi m'han agradat tota la meva vida els esports, molt. Però sempre havia tingut la voluntat de no dedicar-m'hi professionalment, perquè convertir el que és un gaudi, una afició, amb la part professional t'impedeix gaudir tan profundament com ho fas si no hi t'hi dediques, no? Però hi va haver una època que em van... Vaja, no és que... Que la meva, després d'una crisi interna a Ràdio 4, doncs havia de refer la meva carrera professional, i la porta que se'm va obrir era la prefectura d'esports, i la vaig acceptar. Vaig estar un temps i després vaig deixar-ho, i després, una altra època, després dels atemptats de Madrid, que nosaltres, contravenint les ordres que hi havia a Ràdio Nacional, que havien de dir que havia estat ETA, i que el meu programa vam dir que no, que havien estat, que era estat atemptat d'origen islàmic, islamista, perdó, em van castigar
i em van treure el programa i vaig acabar esports. I vaig, la segona meva etapa esports és una etapa de càstig. Però esports es poden fer coses molt interessants, perquè esports no és només explicar resultats, sinó que tu pots parlar del llenguatge dels esports, si és inclusiu, si no és inclusiu. Tu pots parlar de condicions socials, de perquè els esports, qui els juga, qui no els juga, qüestions de gènere, apropar-te als esports en perspectiva de gènere. Per tant, es poden fer moltes coses i és una feina molt maca si vas més enllà d'explicar que la pilota roda i que entra en una cistella o en una porteria, no? Però és una passió meva, els esports. Doncs moltes gràcies i bueno, ara et passaré la meva companya, la Marina. Hola, bon dia. Hola, Marina. En el programa Gent de Món, què et va portar i per què? Doncs aquí toques bé, perquè Gent de Món és un canvi en la meva vida professional. Jo estava a Televisió Espanyola i decideixo que n'estic fart de manar, n'estic fart de dedicar-me a fer d'intermediari entre els periodistes i l'enginyeria pel que fa a processos de digitalització de Televisió Espanyola, que és el que m'estava dedicant, i que haig de tornar a fer feina dedicada, vinculada directament a la gent. I dissenyem un programa que està dedicat a això, a explicar qüestions dedicades a l'ecologisme, a la solidaritat, a la cooperació, als drets humans, a totes aquestes coses. I això és l'objectiu de Gent de Món. Amb la mala sort, que m'ho canvia tot, o la bona sort, perquè els temps que corren requereixen molta dedicació i molta informació, de que just començar el programa es produeixen els atemptats de l'11 de setembre de 2001. I, evidentment, això, el programa ja anava d'això, però me'l canvia tot, me'l modifica tot i ens hi fa dedicar molt més esforç, no? I Gent de Món es dedica, és un programa que en la seva primera època, bueno, a partir, neix amb una voluntat que és trastocada per la realitat, que són els terribles atemptats de l'11 de setembre de 2001. Has viscut crítiques per donar la teva opinió? Com quines? Així, mare de Déu, mira, les que vulguis. En primer lloc, ja saps que un periodista, en principi, no ha d'anar escampant opinió. L'opinió és quan vas en una tertúlia o t'ho demanen. El que passa és que moltes vegades els poders econòmics i polítics que governen els mitjans de comunicació volen que els periodistes ens mirem les coses amb això que en diuen neutralitat, que no existeix. Tots tenim opinió sobre les coses i les coses les veiem d'una manera o d'una altra i, per tant, a l'observar-les, tot aquest coneixement, aquestes conviccions, estan dintre nostre. I és impossible inhibir-nos. Quan mires una cosa, la mires amb els teus propis ulls i pensar que això, no, això jo m'ho trec de sobre, no, això és impossible. Per tant, tots estem condicionats per la nostra manera de pensar i veure el món. Per tant, aquí estem fent opinió? No, però sí que estàs fent, sí que estàs les coses, això és blanc, però si pregunto per què és blanc, ja estic donant opinió. Si tu em preguntes, és blanc? Jo diré sí. Jo ho veig blanc. Ara, per què és blanc? Aquí hi ha tot un procés de producció o de selecció. Per què un supermercat deixa anar perfums quan vas a comprar? Doncs la resposta objectiva seria perquè fa bona olor, però la resposta real és per animar que compris. En el moment que jo et dic que el supermercat està fent aquestes coses perquè tu consumeixis, estic donant opinió. I és així. Aleshores, aquestes diferències són molt complicades. Però la pregunta concreta, em deies, si m'han criticat més que per donar opinions, per contravenir allò que està establert. Per exemple, en els últims temps, doncs, vam treure una exclusiva que era el procés de les titulitzacions hipotecàries, que seria molt complicat d'explicar, i quan jo ho teníem escrit i ben explicat, un redactor en cap d'un mitjà de comunicació m'ho va reescriure i va dir: estàs equivocat, el que vols dir és això. Atreves, home, el que vull dir ho sé jo, no tu, i tu m'estàs explicant el que sabies i jo t'estic explicant el que jo sé. És a dir, que jo havia trencat uns horitzons de coneixement. És una cosa molt important. O sigui, tu tens uns coneixements i en un moment determinat els sobrepasses, no? I sobrepasses. Doncs que vaig ser criticat? O sí, i alhora vaig haver d'imposar els meus criteris i lluitar. Però sí, clar que ets criticat. Moltes vegades, sobretot quan trenques
el quadre establert, no? O sigui, el món es mou en aquest marc, en aquest frame, i si surts d'això, d'aquí, pam! Vale, moltes gràcies. Ara et passo al meu company Rubén. Rubén, què tal? Molt bé. Com ja sabem que la vida del periodista és complicada, pues et preguntaré. T'has sentit obligat a fer una notícia que vagi en contra dels teus valors? Doncs és una pregunta excel·lent. I la resposta és molt difícil. Jo et diria que no. Jo et diria que no. Que ho he intentat. I que precisament molts dels meus problemes han vingut per aquí. Ara bé, si la pregunta és aquesta informació que t'obligaven a fer d'una manera i tu l'has fet sense obeir, l'has fet tal com voldries o t'has limitat, et diria, moltes vegades m'he hagut de limitar. Per exemple, sense anar més lluny, els atemptats de l'11 de setembre, no? Jo hagués dit, això ha sigut tal, sabia perfectament qui era, etc etc. I a mi m'havien dit, no, has de dieta. Jo mai vaig dieta, però tampoc vaig poder dir l'altre. Què vaig fer? Em vaig buscar una solució i vaig demanar-li a uns persones externes que fossin ells qui ho diguessin. Val? O sigui, no vaig fer exactament el que jo volia, però vaig aconseguir que els resultats ho fossin. Joder, felicitillo. Gràcies. Vale. Quina és la notícia més important que has fet i per què? Bueno, deia abans que el tema de la crisi del 2006 per mi és molt important, i en concret jo crec que el tema de quan vam aixecar el tema de les titulitzacions hipotecàries, l'estafa que suposa les titulitzacions hipotecàries, crec que és la notícia de més dimensió que he fet mai, perquè si s'hagués fet cas a la denúncia que fèiem estàvem parlant d'un bilió d'euros d'estafa. Bueno, pues jo crec que amb les respostes que has tingut jo crec que hauries triomfat si haguessis fet una ràdio teva, perquè podries dir el que volguessis. Doncs mira, és una bona idea, encara hi sóc a temps. Però no, jo no em queixo de com m'ha anat la vida. En Josep Caballol, a banda de ser un expert periodista, és un gran coneixedor de temes socials, com el feminisme, l'ecologisme i els drets humans. Des de la SICOM, Caballol fa una tasca de sensibilització i activisme social. Entre altres coses, ha estat director de diversos documentals de denúncia social, com La salut del negoci de la vida i La plataforma. Bueno, començaria fent una pregunta sobre el canvi climàtic, que ens interessa molt aquest tema, i dic, què ens podries explicar sobre el calentament global i aquests canvis climàtics tan radicals últimament? Què puc explicar? Doncs que la temperatura puja molt més de pressa del que seria recomanable. Que a Catalunya, en els últims 25 anys, la temperatura ha pujat un grau. Que puja 0,40 per decenni a Catalunya. En els últims 25 anys, per tant, un grau. I que això és molt greu. I que en el món, en aquests moments, està pujant per sobre de 0,20. I que aquests dos graus, doncs a mitjan segle els assolirem, si no fem res, esperem que sí. I que aquest 1,7 que no s'hauria de passar, perquè no queda gens clar que a partir de pugem 1,7 es pugui tenir els recursos econòmics i tecnològics per revertir-ho, doncs això li falten 20 anys, 25. És a dir, que estem molt malament. I per tant estem en una emergència, i que tots els joves que es mobilitzen en aquests moments pensant que no tenen futur, i diuen allò de perquè ells d'anar a escola si no tinc futur, tenen tota la raó del món. Nosaltres hem sigut uns impresentables. I quines propostes donaries a la gent perquè això s'acabés? No és un problema tant de la gent, és un problema de tothom. És un problema, per tant, dels poders polítics i dels poders econòmics. És a dir, la primera qüestió és deixar de cremar petroli, gas i carbó. Aquesta és la primera qüestió. I això suposa molts canvis profunds en l'organització social. És a dir, ens cal una autèntica revolució mental, pensar que haurem de viure d'una altra manera i que calen mesures tan dràstiques com el que estic dient jo. Això vol dir què? Doncs que el cotxe ja no pot ser una cosa generalitzada, sinó que no sé si el cotxe és el camí, més aviat el transport públic sí, que tot s'ha de procurar electrificar i que les energies renovables són el nostre futur, però tenint en compte una cosa molt, molt important i que no ens ha de confondre.
el rendiment energètic de les energies renovables és molt més baix que el de les energies fòssils. Per tant, ens obligarà a viure d'una altra manera, a decréixer, i a la millor els valors que ara tenim d'acumular coses, de consumir, de competir entre nosaltres, no són els valors més adequats, sinó que hem de tirar endavant amb uns altres valors, que significa, doncs, solidaritat, empatia, companyonia, entre tots plegats, per generar una vida bona, oblidar la bona vida. Per tant, per resumir, procurar ser molt més ser nosaltres que no pas tenir. Hem d'oblidar això de tenir i hem de passar a ser persones. Moltes gràcies, Unai. Hola, soc l'Unai, bon dia. Què opines sobre les ONGs? Creus que canvien les coses? No. Soc molt crític amb les ONGs, per molt que n'estigui presidint una i que hi hagi companys aquí que també hi treballen. És veritat que moltes ONGs fan una feina extraordinària. Una feina extraordinària. Però en general no totes les ONGs fan la feina que haurien de fer. Jo tinc la meva crítica perquè el que és més important és que ensenyem. És a dir, que quan anem a fer una feina a qualsevol país i aquí, les persones que rebin aquell ensenyament aprenguin no tan sols a fer anar no sé què, sinó a fabricar-ho, mantenir-ho i sobretot a investigar a futur. I això hauria de ser, és a dir, que la nostra feina és anar, apoderar absolutament i desaparèixer d'allà. I, en canvi, hi ha moltes ONGs que es dediquen a romandre en el mateix lloc i això em fa una mica de por. Gràcies, ara et passo al meu company. Hola, molt bon dia. Jo faré una pregunta sobre les guerres. Hi ha guerres que estan arribant molt lluny, com per exemple la guerra de Síria, que està havent molta destrucció i de més. Creus que podrien parar-se aquestes guerres sense la necessitat de violència o més guerra i destrucció? Mentre el negoci de les armes sigui un negoci, no. Perquè el que volen els fabricants d'armes és fer-les servir. I per tant necessiten guerres, si no les farien servir, les armes. No? Això ja no és un senyor gens sospitós, que es deia Eisenhower, que va ser president dels Estats Units i el comandant en cap dels exèrcits aliats a la Segona Guerra Mundial. Per tant, un militar va dir que el complex militar industrial era la gran amenaça pels Estats Units, perquè avantposava els seus propis interessos de vendre armes i fer-les servir per sobre del bé comú i de l'estat del benestar de tots els americans en aquell cas concret, perquè es dirigia al seu poble. Per tant, acabar amb les armes, acabar amb les guerres vol dir acabar amb les armes. Mentre hi hagi armes, hi haurà guerres, perquè algú necessita vendre-les. Per tant, per això és tan greu que als Estats Units, doncs, el negoci de les armes, doncs, qualsevol persona la pugui anar a comprar a Walmart, no? Compro una pistola. Això està tal, perquè això és fomentar l'emprontament, la guerra, per si no perquè les volem, les armes. Això per mi és molt important. Yeah. O sigui, no pot haver, mentre es fabriquin armes, hi haurà guerres. I creus que es podria parar el negoci d'armes sense que afecti molt greument en l'economia i demés? Sí, i tant. Aquestes empreses es podrien dedicar a crear altres béns i serveis, per suposat. Però aquí estem entrant en un tema que se'n diu capitalisme, que és el sistema econòmic. I aquest sistema econòmic que ha provocat el canvi climàtic que em preguntàveu, que ha generat molta riquesa, però també un gran problema, que significa enverinar per un cantó i escalfar per l'altre, enverinar l'atmosfera i escalfar el planeta, doncs aquest sistema econòmic doncs, també té les armes com un dels seus més importants i principals negocis. I aleshores, aquí hi ha una contradicció, o sigui, acabar amb les armes o acabar amb el canvi climàtic, amb l'escalfament global, significa acabar amb un sistema econòmic que s'ha basat en això. I aquí, per tant, és molt més profund. Hola, molt bon dia. Et volia fer unes preguntes amb el teu permís. La primera seria si estàs a favor dels presos polítics i per què. Jo estic en contra dels presos polítics. Si la pregunta és si estic a favor o en contra de presos polítics, jo penso que ningú ha d'estar a la presó per tenir pensament polític. Si la pregunta me l'estàs fent sobre la situació que viu en aquest país i em preguntes si realment jo considero que són presos polítics, sí, considero que són presos polítics. Bon. I per tant estic en contra. Bueno, hola. Hola. I quina diferència veus entre el franquisme i la democràcia d'avui en dia? Aviam, la gent que ha viscut el franquisme ha viscut una dictadura en la qual et podien posar a la presó per sempre sense cap garantia o et podien matar. Jo us recomano que mireu fins i tot en la transició quants morts hi van haver en aquest país com a conseqüència d'idees polítiques i violència.
O sigui, per molt malament que estiguem ara, i no m'agrada la mena de democràcia que tenim aquí, i menys la que pugui haver-hi als Estats Units, per exemple, no es pot comparar amb la dictadura. La dictadura és una cosa execrable, impossible, en la qual no es pot viure de cap de les maneres, perquè tu no tens cap dret. Qualsevol persona de les que té gorra per manar et diu el que has de pensar. I ara no és ben bé així, per molt que ens agradaria tenir una democràcia molt més profunda. És incomparable. Què penses sobre les accions que porta les activitats fatges? Les activitats fatges? Del feixisme? Vaja, a mi... Aviam, qualsevol activitat que vulneri el dret dels demés a pensar com creguin oportú, i estic radicalment en contra. I la història ens demostra que el feixisme, com a tal, s'ha dedicat a perseguir a tot aquell, aquella, que no pensa com ells. Per tant, estic radicalment en contra i és perseguible. I la prova és que determinats països europeus, com Alemanya, que va viure una cosa tan terrible com el nazisme, doncs això està perseguit, prohibit, i perseguit de forma rotunda. Qualsevol cosa que vulneri el teu dret a pensar com tu creguis oportú i oportú. Per tant, les activitats fatxes condemnables, absolutament. Bon dia, jo sóc la Vinyet i et volia preguntar si penses que ha hagut una millora en l'expressió d'opinió. A on? Ara? Actualment? En el... Sí, actualment. No, hem perdut. Jo crec que abans hi havia molta més riquesa d'opinió, entre altres coses perquè ara en els mitjans de comunicació les tertúlies estan dirigides, és a dir, tu diuen, no, és que han portat a quatre que pensen diferent, no és veritat. Aquelles quatre persones han sigut recomanades pels partits polítics, per poders econòmics, i hi ha en els marges d'aquella opinió, hi ha molta altra gent que pensa d'una altra manera que no té oportunitat de sortir. Abans hi havia el Bano, era molt més obert que no és ara. Abans parlo dels anys 80, 90, no durant la dictadura, allò era horrible, allà no hi havia opinió. Per tant, és francament millorable el tema de l'opinió. Ara hi ha un marc de treball, de món, que diu, això és el món oficial, i la gent que surt està dintre d'aquest món oficial. Fora d'aquest món oficial hi viu molta gent, precaritzada, sense feina, amb idees diferents, que no estan a favor del sistema econòmic, que lluiten contra el canvi climàtic, que lluiten pels drets de les dones, pel feminisme, i que no estan inclosos. Per tant, podríem ampliar molt, molt, molt aquest marc. No soc bastant crític. Alguna vegada has entrevistat algú que estigui en contra del feminisme o algun tema així que tu diguis com és possible que contesti això? Sí, que m'ha passat, no només amb el tema del feminisme sinó en altres ocasions, i fins i tot et diré que a vegades és bo perquè si tu preguntes amb solvència, perquè t'has documentat i preguntes amb sense cap mena de amb educació, però sense cap mena de restricció, el que pots fer és aconseguir posar en evidència aquella altra persona. Però això significa que l'entrevista ha de ser una entrevista molt ben preparada, molt responsable. És a dir, jo puc preguntar tantes vegades com vulgui i reforço els meus convenciments, tinc les meves proves i les vaig posant sobre la taula. I, evidentment, aquella altra persona amb la qual jo discrepo, doncs quedarà en evidència. Però ho dirà el que vulgui. I el que escolti sabrà els arguments del que pregunta i els arguments del que respon. Val. Estaríem parlant durant hores amb el nostre convidat d'avui, però això és ràdio, i ja sabeu que a la ràdio el temps és or. Esperem que us hagi agradat aquesta entrevista. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Josep, fins aviat. A vosaltres. M'ha semblat molt bé tot el que heu fet i les preguntes que heu fet, per tant, molt bé. Com us he dit abans un moment, no hi ha preguntes impertinents. Preguntar no és ofendre. Es pot preguntar les coses que vulgueu sempre, això sí, amb molt bona educació. Per tant, formes suaus, continguts contundents. Això seria veritat. I dos, i per mi molt important, val més posar-se vermell una vegada a la vida per fer una pregunta que et pot fer por que estar tota la vida penedint-te de no haver-la fet.